Aquesta nit, senyors i senyors, Carles Reixac, bona nit. Lluís Carut, bona nit. Joan Díaz, bona nit. Que Charlie, com arrossegues encara, La joventut, Escolta'm, però has vist, quina eufòria o no? És que la joventut li sobra força per darrere. Aplaudiu, aplaudiu, Charlie Reixac, home, que avui... Home, és que... Més llarg, més llarg, més llarg, tothom dret, o sigui... Per favor! Senyor. Vinga, Sara. Queda dir una cosa. Igualet, igualet que la tribuna del Camp Nou quan jugava ell. Bueno. Què li fotien una xiulada que no veig? Quan bueno, feia que no t'aplaudia en Charlie? Bastant de temps. Que sí? Ara m'aplaudeixo jo sol. Si ara no, t'aplaudeixes tu. Bé, abans de res, més enllà del partit d'avui del Girona, què està passant amb el Girona? Perquè això és un fenomen, Charlie. Tu com ho has interpretat, el que ha anat passant aquests dies? És un fenomen. És, ja que fet que el Girona ho ha fet molt bé, a més té molt contacte amb el... amb el City, perquè hi ha el Pere Guardiola aquí, l'altre cap allà, i ja diguéssim tenen jugadors una mica compartits, però hi ha que reconèixer que ha sigut un èxit. I passi el que passi d'aquí a final de temporada, el Girona ja ha triomfat, i segur que anés malament d'aquí al final, Europa estarà. Fa enveja, és a dir, pel culer fa enveja el que està passant a Girona. Sobretot perquè veus que allà tothom sap quin és el seu paper. O sigui, hi ha un president que fa un paper institucional, hi ha un director tècnic que es dedica al tema dels fitxatges i de debò els encerta, i després hi ha un entrenador que prepara molt bé l'equip, que és el cas de Mitchell. Però cadascú fa el seu paper. En canvi, el Barça és una autèntica olla de grills que no saps qui fitxa, qui no fitxa, qui dona la baixa, qui fa les alineacions, qui fa les convocatòries, etcètera, etcètera, etcètera. No? Sí, sí que és veritat que ara el Barça, l'equip del Barça, la primera plantilla, té molts pares. Hi ha jugadors que venen de part d'un, hi ha jugadors que venen de part d'algú altre, i no se sap massa bé... I alguns de més enllà. Sí, sí. Representants i tal. Bueno, si comencem amb el tema dels representants, ja me'n valentono jo, ja no parlo ni del Girona, eh? Llença't. No, home, el Girona s'estan fent bé les coses. Sí que és veritat que és un equip que, pel fet de ser més petit que el Barça, també et permet controlar més les coses. És a dir, no hi ha tanta pressió, no hi ha tant entorn... No hi ha tants lobbies dins del mateix club i això segurament deu permetre fer les coses més fàcils. No? Sí, però això que cadascú té el seu paper absolutament assignat sí. I repartit, no? Però el fet de potser no tenir l'atenció mediàtica de Barcelona, no? El fet de sortir del focus sí, també deu ajudar. Sí, però no creguis, perquè ells també tenen la seva pressió mediàtica, no? Hi ha tota una colla de periodistes que segueixen el Girona. Hi ha el cas del patapam del Solà, que és un autèntic fenomen. Però que no crec que es pugui parlar de pressió, perquè el Girona té una cosa molt bona i és que juga els partits amb sempre, quasi tots els partits, amb molt a guanyar i poc a perdre. És a dir, ningú els obliga... Fins fa 4 dies el Mitchell encara estava dient que estaven intentant assegurar la permanència. Eh? Ara, a poc a poc, ja parla d'Europa... Sí, no, jo no crec que hi hagi massa pressió en aquest club. És evident que l'exigència és molt diferent. El Barça té també molt jugador. Com dic jo, s'ha dit, l'any que ve no sé si continuaran, si no continuaran. N'hi ha diversos, altres que els deixen cedits per un any i, bueno, i amb aquest preu fins a final de temporada. Tot això desorienta una mica la gent. Això ho diu el Barça. Però el Girona... És que el Girona també té molts de cedits. Cada any ha de fer un equip nou, el Girona. Mira, ara hi ha el Savinho aquest, ara ja saben que gairebé segur la temporada que ve ja no hi serà. Sí, però és que el Savinho està a l'aparador de Girona, aquí, i el que està darrere, que l'ha contractat, és el City. Clar. Llavors, clar... Sí, però hi ha una cosa, Xavi, no sé si estàs més d'acord, però més enllà d'aquests detalls, diguéssim, l'afició del Girona, les ganes amb què van els jugadors, que sembla que es mengin el món, hòstia, hi ha una energia, una cosa que... Hi ha un feeling. Sí, és a dir, no sé com ho podem fer tangible, tot això, com ho podem traduir, però ho veient-ho genera una sensació que no sé... No, això també es complicarà, perquè ara, per exemple, l'any passat o l'altre, escolta, mentre ens salvem en tenim prou. Després, escolta, no sé què, després, escolta, si anem a Europa, bum, i ara, imagina't, volen guanyar la Lliga, o poden guanyar la Lliga. Doncs, vull dir, escolta, a mesura que això es vagi consolidant, la gent exigirà més, també, vull dir, llavors, clar, és més complicat. I clar, el Girona tindrà sempre el problema, crec, del punt de vista, que tindrà una mica el City allà, que si n'hi ha un que juga massa bé,
s'estan durant. Bueno, però pel, sí, pel, no Girona, només el City, pel Girona va anar problema, sigui el City. Sí, clar, bueno, ja. Li proporciona un ventall de jugadors que altres no poden tenir. Sí, això està claríssim. No, jo anava a dir que el City sí que és veritat que és una amenaça, segons com, pel Girona, perquè si un jugador despunta i l'ha comprat el City Group, segurament serà perquè acabi el City. Sí. El que jo diria és, i relacionant-ho amb la pregunta del Ricard, que deia si els culers no tenim enveja, bueno, jo sí que en tinc d'enveja, però el que podem fer els culers és no tocar els collons allà. És a dir, no anar a robar els jugadors, no anar a robar els l'entrenador, és una cosa que podríem... I si els hi robes, podríem... que surti bé, que no passi com el cas de l'Oriol, sí, Romeu. No, mira, ara ha passat amb l'Oriol Romeu, els hi vam pispar a l'Oriol Romeu aquí no ha funcionat, i ara volem l'altre mitjentre, ara volem l'Aleix García, a veure si aquest ens funciona. Hosti, no podem anar utilitzant el Girona com si fos un filial. Anem a centrar-nos en el Barça. Que el 30 de juny no seguiré com a entrenador del Barça. Rara vegada arribem el dilluns que els àrbitres no siguin més protagonistes que els jugadors. És un altre error dels molts. I una jornada que podíem retallar punts per un rearbitratge del VAR no s'ha produït. Per mi hem tingut la desgràcia de fins i tot ens hem lesionat nosaltres sols, no? Situació econòmica molt delicada, situació esportiva també complicada. És la tempesta perfecta realment o no, Carles? Home, hi ha que reconèixer que el Barça ha arribat a un moment complicat. I jo, quan a vegades parlem del Xavi, jo sempre dic que el Xavi ja el tindrien que tindre d'un pedestal, perquè entrar en un moment com aquest, el Barça malament, econòmicament fluixet, com diria jo, veient que el que ha anat davant teu, que era un Koeman, una altra vaca sagrada de Can Barça, com és el Xavi, que pam, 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 un any i al carrer, m'entens? Jugar, que és molt difícil, que la gent no ho entén, això, però que el Xavi arribi aquí i tingui 6 o 7 jugadors que han jugat amb ell i hagin de posar-te darrere d'allà i manals, és complicat. Vull dir que el Xavi, jo crec que francament ho ha fet bé. I a més va tindre la sort l'any passat fins i tot de guanyar la Lliga. Que ja va ser complicat. Seria un dels valors que té Xavi ara mateix. La Lliga i després també l'aposta que ha fet també pel Plante. Pensa una cosa, Ricard. El Xavi va viure una experiència molt semblant a la del Xavi, no? Perquè ell va ser entrenador, sí, també, i es va trobar amb aquest entorn que ell fos l'entrenador, no? Però ha passat amb molta gent. Per exemple, parlem de la gent que ha passat aquí molts anys i que dius, d'alguna manera tenim una certa solera, no? El Koeman, escolta, el primer dia el Koeman, escolta, el van liquidar i pum, i va guanyar la Copa. Qui el va liquidar? Pues què diuen l'entorn, no? El famós entorn, no? Escolta, qui és l'entorn? Pues el públic, la premsa, el que sigui. I va guanyar la Copa. Va guanyar la Copa, però al carrer. Però perdona una cosa, Charlie. Jo diria que el Xavi s'ha passat 17 anys al primer equip del Barça. Sí. Tu creus que no són prou anys per saber com funciona el Barça? O sigui, tu creus que el Xavi, quan es presta a ser primer entrenador del Barça en la situació en la que es presta a ser-ho, no sap tot això que tu estàs dient que s'ha trobat? La pressió de l'entorn, els problemes econòmics, tot això el Xavi ja ho sabia quan accepta el càrrec, no? Sí, sí, sí. Però ara sorprèn que el Xavi li afectin tant les crítiques de l'entorn, perquè ell el coneix molt bé, aquest entorn. Sí, però és que ell no l'havia patit, aquest entorn. Ah, perquè era jugador. Els jugadors estan molt blindats a nivell de mitjans. Llavors, tu creus que el Xavi pretenia que el tractessin com a entrenador, tal i com se'l tractava com a jugador? Perquè ell era el que coneixia i estava acostumat a això. No, això, no que el tractessin com a jugador. Que li donessin més crèdit. No sé. Home! Sí, home, clar. A la mínima, escolta, si deia, jo ho he vist, perquè a vegades penso, ja em recordo temps passats, si diu: estem en formació, per exemple. Collons, fa 6 mesos, escolta, fins quan allò? Bum. Si fitxem un tio, aquest, ja ha vingut aquí, ara no juga. Bum. I escolta, i una de l'altra, vull dir, no, em deia una i dius, és que tothom li criticava les coses. Això és complicat, yeah. És complicat. Però això d'equip en formació contrasta una mica amb la inversió en fitxatges que s'han fet, que són fitxatges de rendiment immediat. És a dir... S'han invertit 300 milions d'euros. Si fitxes Lewandowski... En un club que està en crisi en aquests moments. Lewandowski el fitxes perquè et rendeixi ara, perquè d'aquí 3 anys ja serà vell aquest senyor. El Gundogan igual. Sí, però... Per tant, què quedem, no? Si tu agafes ara, de l'època de guanyar la Copa al Koeman, el Xavi ara, amb aquests anys i mig, dos... Potser han passat 15 jugadors, que ja no hi són. Han passat i els que se n'han anat. No, que han passat, vull dir, que se n'han anat. A tu t'ha marxat Messi, que si Luis Suárez, que si Griezmann i tal, i clar, i no han vingut jugadors. Home, substituir a Messi és impossible. O sigui, trobar un jugador del potencial
i de l'exigència de Leo Messi és impossible. Però és que a sobre han anat perdent potencial en aquest sentit. No? I després la gent diu, si jugues, per exemple, guanyem la Lliga justeta i una mica defensiu, i tal, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, i guanyem la Lliga. Llavors, automàticament, la gent no en té prou d'això. És guanyar la Lliga amb espectacle i fotent un recital. Sí, també t'he de dir que això ho va dir Xavi, eh? Bueno, això va dir Xavi en començar la Lliga, va dir, ara hem guanyat, ara el següent pas és jugar bé. Sí. Doncs, noi, no. Parla de Champions, també, no? De almenys, no, sí, no ha cobert l'expectativa que ell havia generat quan a joc, no? Mira, no, jo crec que han estat més els resultats que no pas el joc. Jo crec que el Barça actualment està, i encara que sigui una mica malament, està per guanyar la Lliga aquí a Espanya. Però guanyar la Copa d'Europa amb l'equip que té, jo és una mica, ho trobo a miracle. Miracle, perquè hi ha 3 o 4 equips millors que el Barça. Aleshores, Carles, quan tu ets entrenador, si trobes una situació com aquesta, això que fa Xavi de dir, escolta, jo plegaré, per tant em trec la pressió, però no ho faré ara, ho faré a final de temporada. Creus que això és una bona decisió de Xavi? Mira, vols que et digui una cosa? Tothom que un pren una decisió i no és la que ell prendria, s'ha equivocat. Saps? Això. Jo encara que el Xavi això ho ha fet, aguantar fins al final, aviam què hagués passat. Ell diu, no, ho he fet bé, perquè així aquesta pressió me la trec de sobre, els jugadors estan més tranquils. Se la treu ell de sobre. Bueno, però, vull dir, però et parlo que cada vegada, cada cosa que fa és debat. És el Barça, per què marxa? Si diu que es queda, sí, perquè però es queda. Això d'aquestes dimissions diferides, a mi em recorda allò de Núñez abans de Wembley i les llàgrimes aquelles. Perquè en definitiva va venir aquí a la tele a dir que ell, passés el que passés, convocava eleccions i se n'anava. El que volia és treure's de sobre la pressió que no es tornés a repetir un altre fiasco com a Sevilla i dir, si es repetís, jo ja no hi era i ja havia dit que me n'anava. Sí, bueno, jo crec que tothom, quan fa una cosa d'aquest tipus, és perquè ho analitza i potser perquè diu, escolta, d'alguna manera quedo una mica alliberat, perquè, escolta, si fas de rebre, s'ho tragaràs pels cantons. Jo crec que és una mica això, i també el mateix president. Però el president no sabia ja però, que... Però, Charlie, una cosa, és tan torturant mentalment per un entrenador ser tècnic del Barça? Mira, et vaig a buscar una mica enrere. Nosaltres... Parlem del Cruyff i jo, que jo el Cruyff era com aquell, era Déu futbolísticament, i posa'm a mi el Sant Pere, aviam si m'entens. Doncs escolta, nosaltres quan vam fitxar Koeman, Laudrup, Stoichkov i Romario, teníem 4. Guanyàvem 6-0, 4-0. El dilluns... Era qui havia jugat o no? Aviam qui jugaria la setmana que ve el dissabte. I tota la setmana jugarà aquest, jugarà el Koeman, jugarà no sé quantos, patatim, patatam, no sé què, no sé quantos... Però ja m'ho estàs dient. I llavors, escolta, però la setmana següent tornaves a guanyar. Però ara qui toca? Que plegui el Romario, que plegui l'Estoico, que plegui... Vull dir, i això, un dia, i un altre dia, i un altre dia... Però això és el Barça, Charlie. Bueno, però, si som del Barça, acceptem això i fins i tot ho abracem i ho estimem. És la nostra identitat. Bueno, però en el Barça hi ha un punt de perversitat, també, amb l'entorn dels interessos que hi ha d'una banda, de l'altra, qui es pot fer la punyeta, qui no... Vull dir, és més complexa del que és únicament allò un cas de club de futbol, no? Mira. Per això és més que un club, no?, que li diuen. Jo suposo que sí. El que li volia jo preguntar al Charlie és, tu que has estat jugador de futbol, si tu el mes de gener l'equip no va gaire bé, ja saps que l'entrenador plega, sí, al juny, tu com te'l prens, aquell entrenador? Bueno. És a dir, de quina manera, diguéssim, motiva la plantilla saber que l'entrenador fotrà el camp segur el 30 de juny? Mira, aquí... En aquest aspecte potser és una mica negatiu, des del punt de vista, però bueno. Vale. Però vull dir, el que està claríssim és que tu, per exemple, això que dèiem abans, el Girona, el jugador que està amb el Girona, si surt del Girona i se'n va al City, només fa que millorar, en amunt. Aquí, el que surt del Barça va empitjorar. Saps què? Va un equip de segona fila, per dir-ho d'una manera. Llavors és molt diferent el que un es motivi, el del Girona, amb un que vingui a pensar, ai, que si jugo malament, l'any que ve em fotran fora. Yeah. És complicat. I ara, al Barça n'hi ha molts que s'han cedit a l'atac de Madrid, de no sé què, no sé quantos, i ja comencen a anar, l'any que ve ja no. I ja senten a dir que l'any que ve aquest el fotran a tagar fora. I llavors això no pot anar, és complicat, és molt... És difícil, eh? No et pensis tu que... No, i després hi ha una altra cosa que crida l'atenció. Abans, o recentment, els jugadors es trencaven la cara per venir al Barça, per la possibilitat de jugar al costat del millor jugador del món, com era Leo Messi, allò era un ganxo. Ara resulta que hi ha jugadors... I pels diners també, no? Bueno, pels jugadors diners. De franc no juga ningú, eh? Però vull dir, sobretot pel fet de poder dir jo he jugat al costat de Leo Messi, molts jugadors volien venir al Barça. Barcelona ara, és un atractiu. Ara te n'assabentes que el Frenkie de Jong, ja, abans que no volia sentir ni parlar de marxar del Barça, ara ja està disposat a marxar perquè veu
que amb aquest Barça actual difícilment pot aconseguir els objectius de guanyar la Champions, de, ser, de jugar en un equip top, de jugar al costat del millor jugador del món, i això és un altre problema afegit. Però tu mira... Quan no tens calés, a més, per fitxar. Tu mira el Madrid, però el Madrid, un equip de, com el Barça, de nivell, va marxar Cristiano Ronaldo i el Sergio Ramos, poder dos jugadors dels més grans que ha tingut. I abans el Casillas, i abans el Raúl... I no ha passat res, tothom. Una base... Aquí, fa 3 anys enrere, que el temps passa volant, que si el Piqué no hi ha no sé quantos, que si el Busquets no sé què, que si el Iniesta cap a Jabó, que si Xavi no sé quantos, que si el Messi per aquí, que si el Suárez cap allà. Esclar, has fotut un equip en l'aire. Sí. De cop. El futbol, el més difícil de tot que hi ha en el futbol, qualsevol equip, és fer la transició de l'equip que no es noti. Dius, ara marxa aquest i en ve un altre. Però quan fas 5 tios o 6, és un equip nou. I, per tant, és el que li passa al Barça. Ara és un equip nou. Sí, passa que costa fer la transició si el president anterior ha signat renovacions absolutament fora de mercat a 6, 7, 8 jugadors de la plantilla. No? És a dir, a l'hora d'entendre el Barça actual, hem d'entendre quin Barça hereta el president Laporta. Et pot agradar més o et pot agradar menys, però els contractes de Busquets, d'Alba, del propi Messi, del Frenkie de Jong i d'altres jugadors del Barça... I el de Lewandowski? Eren absolutament delirants. I el de Lewandowski? El de Lewandowski, si el compares amb els contractes que havia signat Bartomeu abans del Covid, és una broma. És una broma. Canut. Però per la situació global econòmica, no. Clar, clar. Però el que vull dir és... quan tu dius no, és que els jugadors es mataven per venir a jugar amb el Messi. No només era per jugar amb el Messi. Era perquè el senyor Bartomeu, vull dir, era xec en blanc. Tenia la pluma. Aquell despatx era... Sí, però escolta, tu tens un equip, ve la pandèmia. Ve la pandèmia. Sí. I un tio té a cobrar 5. I dius, noi, aquest any no podem pagar els 5 perquè era no raja, això. Té 2,5. Tu ho haguessis acceptat, això? No, espera't, 2,5. I els 2,5 els posarem l'any que ve, ja cop i que ve. Ve l'any següent i cobra els 5, els 2,5, són 7,5. I llavors dius, i l'any que ve tampoc pots pagar perquè hi ha la pandèmia, també. I llavors que un tio que tenia un contracte d'això, aquell any cobra 10 o 12. Ah. I llavors, clar, jo es fot un... Però vull dir que és com a conseqüència de la situació. Clar. Sí, sí. Però bueno, això la Superliga ho arreglarà tot, no? Ara... La Superliga d'aquí. Perquè més crec que acabarà sent la Superliga de la UEFA, ho maquillaran donant més diners als clubs i continuarem igual que més o menys ho estem. Teòricament és la gran salvació econòmica per clubs com el Barça. No, a mi no m'acaba de quadrar perquè l'altre dia jo llegia que les dades de consum televisiu estan baixant. No sé qui ho deia l'altre dia, que Movistar estan perdent calés si, comparant els ingressos que tenen per publicitat amb el futbol i el que havien invertit en els drets televisius. I tothom diu que aniran a la baixa, aquests ingressos. Llavors, jo, si Roures optimisme... ja no hi és, segur que van a la baixa. Ah. Però mira, a la vida... De moment. Bueno, de moment. Però a la vida, pel meu punt de vista, de tot, poc i bo. I ara n'hi ha molt... i va ser un fluixet. Llavors, clar, arriba la gent que se n'atipa, diu, obre la televisió, hi ha 3 partits, una a la primera... Vull dir, llavors, això atipa. Ara, si tu dius, ah, no, és que ara jugarà Barça-City, l'endemà Barça-Bayern Múnich, l'endemà Barça-Manchester United, clar, té un encant. I cada vegada hi posen més partits. Quan jo jugava hi havia 30 partits, 30. Ara n'hi ha 38. I aquests 8... De Lliga. 38 de Lliga. 30 de Lliga, 38. Vull dir, clar, cada vegada n'afegeixen més partits i més partits, i la gent està tip. I hi ha partits que tens que ser un malalt de futbol per mirar-te'ls. Morts d'intoxicat, diguéssim. Sí, això va ser. Per mi, una mica... Clar, a la teva època tampoc no hi havia bar. No sé com viuries ara tot això del bar. Així ens anava, que ens fotien cada guindada que anava allà. Era terrible. Sí? Sí, perquè era... A més, saps què passa? La gent abans, la meva teoria, abans veies, parlàvem abans de la tele d'abans, veies els 4 programes de sempre, i després veies el Madrid de la Copa Europa i el bàsquet els dijous del Madrid, també. I ja la gent, a Espanya, era del Madrid. Era del Madrid. Llavors, clar, quan anaves a jugar, per exemple, Coruña-Madrid, la gent no era del Coruña, era del Madrid. I després del Coruña. I volien... Deportivo, Xavi. Bueno, això mateix, Deportivo. I anar al Barça... I ara, amb això dels noms dels equips, encara li ara no em fregava allà a la Coruña. Bueno, podran allà, igual, tu, jo sóc antic. Jo tinc que parlar amb els d'abans. Sí, de l'època, escolta, ja està, ja, matisat. Bueno, per això tenim el cor. No, vull dir que, abans, què passa? Actualment, anaves a jugar a Córdoba. A
Córdoba la meitat de la gent era del Madrid. I llavors quan jugava Córdoba a Madrid, ja els anava bé que guanyés a Madrid. Perquè era del Madrid després del Córdoba. No hi havia un escàndol. No hi havia, això mateix. I llavors el prototip, no hi havia tele, i quan hi havia un jugador en penal, no, nostres càmeres no han cogit, ja està, i adéu, cap a casa. I sempre, ja era fort. I no era que tenies que lluitar contra el Madrid, que el dia concret contra el Madrid, sinó que podies perdre contra el Salamanca. Nosaltres vam estar anys perdent amb el Salamanca 1-0, amb el Córdoba 1-0, amb el Burgos 1-0, i tots aquests equips i equip, i allà perdíem la Lliga. Mira, això que estàs dient, hi ha aquesta sèrie documental Núñez, que s'ha fet a TV3, que ha dirigit el Jordi Call, i parlava Núñez d'un capítol semblant, mireu. Hi havia un problema, partit Saragossa-Madrid, dos penals sense pitar, el president del Saragossa es va discutir amb el Real Madrid, i va intervindre jo, i li vaig dir, és que aquí el que passa és que sempre surt el 36. Silenci a la sala. Cádiz. Oye, Manolo Irigoyen, ¿qué te pasó el día que jugabas contra el Salamanca? Que me expulsaron, o sea, fulano de tal. ¿Y contra quién jugabas el domingo siguiente? Contra el Real Madrid. Estic sempre el 36. I aquí, quan hi ha un error, sempre surt el 36. Hèrcules, Madrid. L'Atlètic de Madrid, és clar. I allà va començar una mica la guerra. Aquest dimarts s'emetran dos capítols nous, per cert, d'aquesta sèrie. Lluís, tu t'has fet això, ho tens bastant estudiat, que això de l'arbitratge no és una cosa casual. Bueno, arribes a la conclusió que amb ells no els feia falta pagar cap a Enriquez Negreira, no? Però és una dura conclusió, aquesta, eh? Bueno, però és que és així. És així, no els hi calia, vull dir... Això del social madridismo està absolutament assumit que existeix aquesta força empírica que no es coneix, però que existeix i que sempre s'equivoca a favor del mateix. Mira, ara és casualitat, però el proper partit, avui, Girona, el que hem parlat de Girona-Real Madrid, escolta, tres que no poden jugar. És casualitat. Però les targetes van treure el dia abans. I vull dir, i vas analitzant, i sempre quan cau, sempre, escolta, el dia de l'Almeria, que el Madrid perdia 2-0. Escolta, quatre jugades... Tu veus el partit i saps que li acabaran guindant el partit a l'Almeria. No, però és que la gent diu, ha hagut tres, diguéssim, coses que no tocava. No, quatre. El capítol VAR, diguéssim, ha sigut, els últims capítols VAR, bastant qüestionables. Sempre, això dels àrbitres sempre ho traiem quan anem malament. És a dir, jo en l'època... Excuses de mal pagador. En el Barça de Guardiola, aquí no es parlava d'arbitratge. Bueno, sí, et van parlar del Villarato. Bueno, al revés, es parlava allà d'arbitratge. Sempre parla dels àrbitres qui està una mica... Tieso. Està una mica tieso. Jo sóc partidari de no queixar-te gaire dels àrbitres, perquè, sobretot si ets el Barça, has de ser conscient que després del Madrid, el següent equip més beneficiat per les decisions arbitrals i per la pressió social que tenen els àrbitres és el Barça. El que vol el culer és tenir el mateix tracte que el Real Madrid. No el tindràs mai, el mateix tracte, perquè el Madrid té un estat a darrere. Mira, el Barça sí. No, un estat nació, no sé com dir-li. Jo dic sincerament... Si el Barça no és molt superior al Madrid, no és superior, bastant no guanya la Lliga. Allò, dius, dos equips equilibrats... Si el Barça fos molt superior, bueno, guanya. Charlie, guanya. A la vostra època d'entrenadors veu guanyar tres lligues a l'última campana, sí, sí. No, però l'altre vam guanyar també el d'any que jugàvem amb nosaltres, però amb 10 punts, però què? Perquè eren molt superiors als altres. Però allò si va justet, no? El dia que guanyar contra el Gijón també la Lliga, faltaven 4 o 5 partits, però érem superiors. Teníem molt bon equip nosaltres, però després, per exemple, si va la cosa ai, cap a casa, cap a altra casa, vull dir. Deixar aquesta lliga. Aquella tarda, Johan, quan l'àrbitre va xiular aquell penal a favor de l'Sporting, no, Gijón, doncs li va dir a l'àrbitre, usted ahora deje de pitar y nosotros vamos a ganar el partido. Sí, jo sé. Deixant aquesta temporada ja, la temporada que ve, posant el focus a la temporada que ve, l'entrenador com hauria de ser el nou entrenador del Barça? Home, primer, dominar una mica el Gatiner, que dic jo. Conèixer el club. Conèixer el club, saber, diguéssim, el que té amb els jugadors. Fer un equip, diguéssim, una mica a la seva mida. Perquè tu, fixa-t'hi, com et diria jo, que avui en dia els grans entrenadors, el que vingui, tu te'n vas, no sé, agafes el Capello, agafes el Guardiola, agafes el... I ells estan allà sentats i diuen, vull aquell. I foten un equip a mida. Però tu te'n vas, per exemple, al Córdoba, i diu, fa així el Madrid i li foten
miri, és el que hi ha aquí. O entreno i pot fer-lo al camp. I llavors és aquest el tema, no? Vull dir, llavors, per exemple, sapiguer el que es pot fitxar, sapiguer com vols jugar, perquè llavors tu dius una sèrie de jugadors, diu, no, és que jo m'agrada molt jugar amb extrems i un de l'altre centre que vagi de cap, i no tens ni el de l'altre centre ni els extrems, doncs tens que jugar d'una altra manera. I això és el que falta saber una miqueta al Barça, a l'entrenador que vingui. Però veus que les condicions són favorables per dibuixar un equip així, amb consciència de saber el que tens i el que no tens? Perquè això també ho podríem saber ara. I no... no, perquè, per exemple, a l'època, per exemple, que estava jo, hi havia el Balmanya, que era el director tècnic, i me'n recordo que ell anava a buscar un entrenador i li feien així, li traien un pòster així, li ensenyaven el pòster, deia, vostè, amb aquest equip, què? Jo amb aquest equip, amb aquesta plantilla que hi ha, i si tingués un porter així o tingués un extrem esquerre així, la lliga assegurada. Val, i ho fitxaven. Ara, si deia, entenem de fitxar 14, deia, no, compte, va, busquem un altre. Ja, m'entens? Vull dir, esclar, s'ha d'adaptar una mica a les circumstàncies. Ja. Perquè tu, Charlie, estàs disponible? No, jo ja, la meva, com diuen, ja ha passat la meva època. Ja fet... però tu ets expert en agafar l'equip així com a home de club? Mira, ho has fet jo, tres vegades, diria. Sí, tres o quatre, mira. Jo la primera vegada que agafo a l'equip, fixa't tu, però perquè veus també la pressió que dius tu. Estava Luis Aragonés, es posa malalt, quatre partits, fotem els quatre i els guanyem. No. A la segona vegada, ja amb el Cruyff, anàvem primers a la Lliga, anàvem justets un parell de punts davant, i el Cruyff li fot l'infart. Allà el van operar, pim, pam, cavallà, ara què fotem? La gent automàticament, que jo conec el culer, ai, ara, hòstia, el reixac, ara aquí més falta, el Cruyff tocat, no sé què, i jo vaig sortir, dic, tranquils, que aquest equip juga de memòria, que des d'aquell moment va quedar, sí, i no tranquils, que el Cruyff està allà i cada dia vaig allà i fem les fletxes que m'ho tenen que anar. Bueno, i tinc la xeriba, que el primer partit que jugo, Barça, Bilbao amb el Clemente 0, nosaltres 6. Hòstia, ja. Ella m'ha dit, veieu, tranquil, veus? He anat a parlar amb el Cúria, amb allò que tenia que fer, i ja s'ha arreglat tot. Però tampoc és que hi hagués gaire seguretat. Però no, bé, bueno, i llavors vam acabar la temporada, i si anàvem a 2 punts, vam acabar 10. I esclar, i allà vaig dir una altra vegada, bueno, ja veu, el Cruyff s'ha acabat. La tercera vegada que entro, estic de director tècnic, allà sense fotre res, vull dir, anar a veure jugadors, no ficant-me... No ficant-me... Sense fotre res, és que tu també alimentes la teva llegenda, no, Charlie, una mica. Jo ja no puc anar en contra... Jo tinc una sèrie escolta, de... Escolta, si la gràcia és que parlis així com això, parles. No, perquè vull dir, la pressió... Escolta, jo li poso uns jugadors molt bons, però aquest no sap que... Bueno, la tercera. I destitueixen el com se diu? El Serra Ferrer. I el Serra Ferrer faltaven 10 partits a acabar la Lliga. I per primera vegada a la història, el Barça no anava a Europa. I això era un hàndicap, 100 anys o 100 i pico d'anys, i el Barça doncs anava a Europa. Escolta, com veus capaç tu? I aquest que tu pots dir, aquest, dic, això està xupat. Sí. Diu, doncs agafa l'equip. I tant ample aquest vegada. Escolta'm. No, fet. Què o no? Sí o no? Ah, Charlie, va, Charlie. No, perquè aquest hi era, i aquest hi era, i per això et dic que ho sap. Bueno, doncs agafa l'equip. Anem, no anar a la Copa Europa, anar a Europa. Però comencem a guanyar nosaltres, i nosaltres comencen a perdre, perquè tot és una mica xeripa, total, que amb aquell gol del Rivaldo de cap per avall, anem a la Champions. Anem a la Champions. Cap per avall, era la xilena, però... Sí, la xilena. Sí, de cap per avall, està bé. I dius, bueno... Anem a la UEFA, no? No, la Champions. Ah, espera. Que el València va perdre la final de la Champions contra el Bayern. I llavors jo, una altra vegada, dic, bueno, marxa enrere, em torno a posar el Toros de la barrera. I vaig a buscar el Capello perquè vingués a entrenar. Arriba el Capello, demana molts calés, i no ve. Vaig a buscar el Cooper, diu que sí, pum, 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 i dos dies abans diu que no, i se'n va a l'Inter. Hòstia, allò que arribes al Barça, fas així, mira enrere, hòstia, qui hi ha aquí aquest? Vinc una altra vegada cap allà davant. I llavors arribo, i va ser un any difícil, perquè l'equip ja era fluixet, però vam arribar a la semifinal de la Copa d'Europa contra el Real Madrid, que allà vam empatar 1-1 i aquí vam perdre 2-0. I no va jugar ni el Rivaldo, ni el Luis Enrique, ni el Overmars, perquè estaven tots lesionats. Doncs, i vam acabar la temporada i vaig dir cap a casa. Saps què? Ja vull dir, ja... Per això, perquè la pressió, escolta, sí, sí, que si no sé què... Escolta, però tu ets en situacions d'urgència, doncs. Sí. Jo crec que està cantat. De bombero. Per això dic que això ho he viscut, això de... Ara, Charlie, ja. En aquell gol cap per avall que dius tu del Rivaldo,
T'hauries de veure la imatge teva, eh? Vas fotre un sospir. Home, clar. T'ha trobat un peix de sobre perquè no t'ho podies... S'hauria de veure la imatge perquè el Reixac per primera vegada ha angoixat. Sí, tu. Home, però si estava ja... Anàvem 1-1. A més, teníem que guanyar. L'empat sí, no servia. Sí, sí, no servia. I estàvem 1-1 perdent, després 1-1, després 2-2. I després ja quan fos, dius, bueno, i tenim la xeripa. I quan va acabar la temporada següent, a partir d'aquell moment, tu ja no tornes a treballar mai més, no? Bueno, no he treballat mai, jo. Bueno, però ja... No, és l'última feina, no, jo sempre dic, ara foto conya, però la gent ja tinc una fama, jo crec que tota gràcies a Déu, i això ho dic sense... Jo crec que m'he guanyat la vida jugant, jugant a futbol, sí, sí. Vull dir, jugant, entrenant, vull dir... Però no, passant-ho bé. Ha passat molt bé, jo he disfrutat molt la meva vida, gràcies a Déu, ha sigut una feina divertida. Sí, sí. Ets un referent. Ets un referent, Carles. Carles Reixac, Lluís Canut, Joel Díaz. Moltes gràcies. Sí. Samba da Bahia.